partir de las 9 de la nit serà el sopar de Pai Porta, que serà en el lloc de costum, és la plaça Espanya, i també en Pere Cornell, que ve amenitzat per l'orquestra Maxim, una orquestra de 13 components, un gran muntatge, un bon repertori, i jo penso que la gent podrà agradar i quedar molt contents.